Abans de cloure la sessió voldria donar unes bones notícies que han arribat a l'Ajuntament fa poc i com són bones notícies pues, em permeten que les diga sense estar en l'ordre del dia, i és que el projecte de la Generalitat, el projecte de la Conselleria d'Infraestructures i Obres Públiques ja comença a tindre els seus fruits. Dir-los que la Conselleria ja ha encomanat la redacció del projecte de la rodona del carrer Portalet, el que és la pujada a l'IES Valldigna i així del polígon del Pla. Saben que són tota una sèrie de mesures per a pacificar el tràfic de la travessia de la CV50. Així estem parlant d'encomanar el projecte, però pel que fa a l'eliminació de semàfors i millorar els encreuaments en el carrer Divina Aurora, La Farola i Cervantes, ja disposem així en l'Ajuntament del projecte que ens ha remès la Direcció General d'Obres Públiques perquè donem el vistiplau i puguem fer aportacions, i al tindre el projecte i formar part d'un contracte que ja disposa la Generalitat, és una obra que al començament ens fa tot pensar, sense dir ninguna data per a no crear falses expectatives, ens fa pensar que podrem començar a veure obres allí, en aquest encreuament tan difícil que té la localitat. En aquest sentit jo crec que és una bona notícia que el que és l'estudi de pacificació en el trànsit de la CV50 ja comença a arrencar, ja vindran fases posteriors, però pareix, tot indica que l'obra que comente en el carrer Divina Aurora, La Farola i Cervantes pot començar pronte, i trobo que és interessant que tots els regidors siguin enterats d'això.